170 persones participen del programa de voluntariat de l'Hospital de la Santa Creu i Sant Pau i estem amb el més veterà d'ells, en Joan, té 96 anys i en fa 43 que ajuda els malalts. Joan, aquesta és la sala a la que ve cada matí quan arriba. Matí. Què és el que fa vostè aquí? A presentar-me aquí eh, pues, eh, hi ha els altres companys que reparteixen els diaris i agafo el meu paquet i me'n vaig a, a, donar la volta eh, a repartir el diari. Sí. Ara ho comentàvem, més de 40 anys eh, sent voluntari en aquest hospital. Com va començar aquesta activitat? Què és el que el va animar? Em va animar per mediació d'una altra persona, eh? que vivia a la mateixa escala i en fi, em va dir, diu, jo ara jugo i l'arma, voldria fer alguna cosa. Que però, I entonces me va dir, dic, vine a mi a l'hospital i faràs el, el que hi hagi i ha. Eh? I com ha anat canviant la seva tasca en tots aquests anys? Vostè va començar ser voluntari al recinte històric. Què és el que hi feia allà? Sí, allà fèiem repartició de llibres, eh? Fèiem tot de repartir llibres. Eh? i a visitar malalts, i en fi, tot, tota la tarda. Al llarg de més de quatre dècades ha pogut conèixer moltíssims i moltíssims malalts, també moltíssimes històries. Per la seva experiència, què és el que diria que necessiten aquestes persones? Quin suport busquen en voluntaris com vostè? Busquen pues, fer bé a tots els malalts que, que es presentin. Eh? i els malalts que necessiten escoltar? quin tipus de suport, uh, li expliquen una mica els seus problemes, potser, doncs, uh... I han començat uh, estan bé i després s'han posat malalts, i, i en fi, i això és una cosa que va i ve i tot Vostè em comentava que recordava especialment el cas d'una persona, d'una dona, no? que s'havia quedat cega i que passava realment per un moment molt baix de, de moral. Clar, estava completament baixa, estava plorant, estava aquí, i vam anar a consolar-la i, en fi, a donar ànims, que es diu. Vostè em deia no, que el missatge principal és transmetre aquests malalts que, que no estan sols, no? Que, que no estan desemparats. Naturalment, tenen la família, però un nosaltres, però el que sigui. I com és la relació amb la resta de voluntaris? Joan, vostè també n'ha conegut moltíssims, n'ha vist passar moltíssims, alguns que arriben, marxen, vostè uh, s'hi queda, també hi ha la Dolors, una companya seva que fa molts anys que hi és. Com és la relació entre, entre vosaltres? Molt bona, eh? està molt bé, ens unim tots i reunim i fem el que sigui. I diria que ha après alguna cosa uh, de tots aquests anys uh, fent uh, aquest voluntariat, no sé si quan un també coneix uh, casos tan diferents, uh, amb problemes mèdics, també un relativitza, no?, el que li pot passar a un mateix. Sí, naturalment, nosaltres... Agafem el que podem i ja està. I si hagués de fer una mica de balanç, què és el que diria que ha pogut oferir eh, al llarg de tots aquests anys amb una tasca com aquesta? Què és el que diria potser a la gent que ens està veient i que es planteja, ostres, doncs potser podria ser, ser voluntari? Què els diria? Doncs pues que vinguin aquí, donem una fulla i l'omplen i, i la Maritel cuida de tot i i llavors pues, ja queden inscrits aquí. I una vegada estan inscrits, què hi trobaran? Una gran família, en el fons? Claro, claro. Uns venen un dia, l'altre... Conforme els va bé, no? Segon el dia, venen i els fem l'explicació. L'explicació i la bata, eh? Els hi posem la bata a tots, no? Sí, sí, sobretot la bata, que va molt bé. Joan, doncs moltíssimes gràcies. Si voleu participar d'aquest programa de voluntariat de l'Hospital de la Santa Creu i Sant Pau, que sapigueu que es demana un compromís mínim de dues hores setmanals al llarg de sis mesos després d'una sessió informativa d'un procés de formació. Si ja esteu interessats, trobareu tota la informació, tots els detalls, al web de l'hospital.